idees, hem de veure aquesta república que s'ha de construir com ha de ser, però ara diuen això de que primer la independència, no? I després ja veurem a veure com s'acaba configurant tot això, no? De com veiem el procés, no? A més en termes nacionals. Hi ha una qüestió jo que ara m'inquieta últimament, no? Que és que des del 20... Jo crec que estem en una mica, no sé si compartireu amb mi, en un cert exocac, però per totes les bandes, no? Per totes les bandes que volen que alguna cosa canviï, no? Perquè, clar, per una banda tenim resultats del 27 de setembre, no? Junts pel Sí i la CUP, en total 48% dels vots, val? És a dir, llindar del 50%, però no arribant-hi. Clar, no sé si convindreu amb mi o no que aquests resultats de l'independentisme estan molt bé, són excepcionals i, de fet, han donat com a resultat una majoria absoluta de diputats important. Però no sé si habiliten l'independentisme per fer passos en clau unilateral, no? Perquè no se superen el 50% dels vots, per fer passos unilaterals potser necessites més suport, és un debat. Val? Però clar, després hi ha l'altra banda, no? Perquè després va venir la gent d'En Comú Podem i van dir, bueno, farem un referèndum, no? Trobarem aliances a l'estat espanyol per fer un referèndum, és la via del referèndum, és l'important, és la via, diguem-ne, possible de sortida, però clar, arriba el 26J, no? Hortènsia, ens trobem, doncs, bueno, un resultat que sembla que el referèndum aquest acordat, doncs, com a mínim en un així rapidet, no arriba, no? Llavors, aquí sí que hi ha com una mica un doble... una doble paret, no?, que ens hem trobat, perquè sembla que les dues vies tenen, no sé si una paret, però certes, escolteu, jo sé que potser és un bon moment per començar a fer una mica de paraules del públic, ja sabem si està allà, o des del minut 1 sabem que estàs esperant-ho, però quan, gent que vulgui dir coses, aportar, aquí el company, un, dos, tres, quatre, comencem amb aquests quatre primer, val? Aquí, aquí, aquí i allí, i després fem una ronda de respostes. Jo us demanaria concisió, brevetat, etc. Se sent? Sí. Sí. A mi m'agrada molt dir que la R, la U i la I és el referèndum, no la RUI, no pots dir, és el RUI, és el referèndum. Ni el gènere li has trobat encara, Hortènsia. Perdó. A mi m'agrada dir-li reforcem la unitat dels independentistes. I no només dels independentistes, sinó també del poble de Catalunya. Sabem per enquestes que més del 80% de la població de Catalunya vol i creu tenir dret a decidir. Des de l'estat espanyol, com deia el Roger, en tenim per dècades. Fer creure a la gent que és possible un referèndum pactat és prendre el pèl a la gent. I la gent ja se n'adona d'això. I la prova és que comencen a haver-hi esquerres molt fortes en el sentit que hi ha molta gent d'En Comú Podem, d'Iniciativa, que diuen hem de marxar. Hem de marxar perquè no tenim altra solució. Parlar de que PP i Ciutadans són la dreta, jo no estic d'acord. La nostra dreta és Convergència, Demòcrates per Catalunya. L'altre és caverna espanyolista i que realment aquí a Catalunya poca cosa hi tenen a fer, excepte a Salou i ja no sé. No, Déu-n'hi-do, eh? Però, sí, sí. Tercera força a la ciutat de Barcelona, Partit Popular. Però si avancem... Primera força a les Corts. Si deixem d'estar en pla covard i acollonits i anem de cara al gra, que és el que necessitem, jo sóc partidari de... La setmana vinent, no és d'aquí uns mesos, la setmana vinent l'ANC decideix amb els seus membres, dels quals jo també en soc un, que esperem que la majoria vegi clar que sí que ens convé exigir a les institucions catalanes. Ara m'estic allargant massa. En total, que el RUI reforcem l'unitat dels independentistes i del poble. La gent d'En Comú Podem, d'Iniciativa per Catalunya, que volen el referèndum i volen poder decidir i volen anar per la independència, han de donar total suport al referèndum unilateral per la independència. No n'hi ha d'altre. L'altre és enredar la gent. Ho sento, però el Xavier Domènech dient ara que s'han de fer eleccions constituents està prenent el pèl a la gent. Va. Molt bé, la companya. Sí, sí. Fem, a veure. Intentem fer les quatre aportacions ràpides i llavors ronda de respostes de tots. Bàsicament, la primera, he demanat la paraula per dir gràcies, crític, gràcies per ser aquí. Moltes gràcies. Gràcies per recordar que el Sud també existeix. Gràcies per aquests dos anys de periodisme independent. Gràcies per la investigació, per ser diferents. I a més, fem-vos una miqueta de propaganda, demanar que sabem que mitjans com Crític necessitem que hi siguin, que ser subscriptor
està a l'abast de qualsevol butxaca i que, per tant, doncs, qui no ho sigui, mireu-ho i fem-nos un favor, no a ells, sinó a nosaltres, mantenim mitjans que no ens podem permetre el luxe, tal com estan les coses, que desapareguin. El pernil el tinc a... No, però això, és no broma, és broma. Però això no ho dèiem, no ara no ho dèiem, no ho dèiem. Llavors, aprofitant que tinc el micro, només una mica alguna reflexió, en relació al tema del procés, a veure, entenem que estem amb unes necessitats urgents, urgentíssimes, de trobar alguna solució a tot aquest merder que estem visquent. Entenem que hi ha una gran quantitat de gent que, sens dubte, supera el 50%, probablement sigui el 80%, que vol i necessita trobar solucions, saber que en el seu país ha de tenir alguna sortida. També dic que des del 2012, potser perquè començo a ser una mica gran, potser pel meu caràcter d'escepticisme, cada vegada que se'm col·loquen les diferents propostes, processos o similars, he tingut la sensació de veure uns quants coloms volant damunt del meu cap. Cada vegada que se m'ha dit 18 mesos, desconnexió, etc., aquí he tingut al costat, he dit, em jugo el que vulguis a que no desconnectem en 18 mesos. Cada vegada que se'm diu, ho farem a través d'un referèndum, l'única solució és un referèndum, he preguntat amb qui, a l'Estat, no hi ha forces suficients, no n'hi hauran en un termini breu per trobar aquest referèndum. Per tant, dins de, repeteixo, l'escepticisme d'una banda i la necessitat perentòria de trobar sortides i solucions, forces amb les quals més o menys confio i que potser serien les úniques, les tres que estan avui representades a la taula, som-hi. Anem amb un procés, un, liderat per l'esquerra, perquè podem, perquè som suficients, perquè som majoria, sí, necessitem, quan dic liderat, no dic deixant a banda ningú, necessitem tothom, però sobretot, liderat per l'esquerra, senyors d'Esquerra Republicana, senyors d'en Comú Podem, senyors de la CUP, amb tots els respectes, som-hi, vosaltres podeu i us necessitem, a vosaltres com a líders, a vosaltres tres, les vostres tres forces. A vosaltres tres, en Comú Podem. A veure, si estem, entre cometes, jugant a un joc molt seriós, però jugant, i estem posant propostes damunt la taula, primer, crec que no hem de ser tan triomfalistes perquè cap d'aquestes propostes les veiem una sortida. Segon, perquè no juguem tots a totes. Es proposa no sé què. Som-hi, per què no tots? A veure què passa. Som-hi tots al referèndum de l'Estat, som-hi tots a la RUI, sí, sí. A veure, jo crec que serà poc més que un 9-N, però és igual, és un pas si cal. Som-hi, juguem-hi, anem a veure què passa, fem-ho junts. I mentrestant, jo entenc que hem de construir ja un país i que hem de començar a fer coses com desobediència, per exemple. Si resulta que ho hem d'esperar tota una independència, que no sabem quan serà, i resulta que tenim aquí, per exemple, la ILP d'energètica i de vivenda, per què no desobeïm? No vam parlar de desobediència, no n'hi ha prou, no plorem. Per què continuem dient que la culpa és de l'Estat? Són les lleis de l'Estat el que ens obliguen a subvencionar les escoles de l'Opus. Són les lleis de l'Estat les que ens fan que continuem donant suport a certes privatitzacions en l'àmbit sanitari. Doncs som-hi. I ara, ja, i acabo, una pregunta ràpida a tots tres, aquí, al camp. Tres qüestions. Una, Pedrera Escornalbou. Què fem amb la Pedrera Escornalbou aquí i ara? Dues, tema indústria petroquímica. Com aconseguim treure aquesta contaminació del damunt, si més no? Tres, què farem amb els casinos i amb la màfia del joc? Hi havia allà darrere, no? La companya. Bé, bona tarda, gràcies a tots.
Jo vaig ser la que et va advertir que comencis a fer propaganda de l'acte a partir del dia 30 de juny, sí. No a partir del 29, val, perquè que era festa major. Perquè era festa major. Sí, val, no, vam prendre nota. De fet, quan vam llançar l'acte el 29 vam tenir dos retuits que devien ser les dues persones que no havien sortit la nit anterior. Diguem-ne, una mica, no? Una mica. Val, molt bé. Merci. Bé, jo tinc un punt de desconcert amb aquest debat, perquè efectivament heu parlat del sud, de la complexitat del sud, i ja està. I jo em pensava, o esperava, potser era una expectativa fal·laç, que es parlaria de l'aportació del sud, que no només és el pati del darrere, sinó que és la segona àrea metropolitana del país, que a més té moltíssim a aportar, molt de capital social, moltes experiències positives, molta complexitat dintre d'un territori molt petit, de cara al procés. O sigui, crec que seríem un bon banc de proves per ampliar aquesta majoria social, especialment cap a les esquerres, que a més ja l'Hortènsia ja ha dit que estem construint una república, per tant, doncs això ja és... Ja ho ha dit, ho ha dit. Ja fa flaire d'acostament, no? Ja heu agafat el tall, allò. Sí, jo l'he agafat i l'he tuitejat, o sigui, Hortènsia, estàs marcada ja. Però sí que em pensava que potser parlaríem més de tot allò que podem aportar en la construcció d'aquesta república, o almenys en l'intent de construcció d'aquesta república, que és el que estem fent ara, no? Que és el que estem fent amb el que se n'hi diu el procés, que tenim ganes que s'acabi, però bueno, els processos tots a vegades són més o menys lents, depèn de com vagin, no? Jo volia dir això, i un altre punt també, quan l'Hortènsia comentava no només ens hem de fixar en la sobirania nacional, sinó també en altres tipus de sobiranies, i estic plenament d'acord, i per això faig el recordatori que precisament demà el conseller de Salut presenta l'acord per a un nou protocol de reproducció assistida, que em penso que és un gran gest de sobirania dels drets de les dones i dels drets dels col·lectius LGTB, que també es tinguin en compte, doncs, aquests passos de sobirania en aquest sentit. Hi havia una quarta paraula i després fem una ronda de respostes. Val? Bé, bona nit. He quedat sorprès perquè tot el que s'està fent per la independència de Catalunya és idèntic al que va passar el 1937. Vostès no hi eren. Al març del 1937, en plena guerra civil, uns partits que lluitaven contra el Franco, a Barcelona es va liar tiros, va provocar 300 o 400 morts, i en un moment en què l'objectiu principal era guanyar, que era impossible guanyar, el franquisme ajudat pel Hitler i ajudat per Mussolini, allà s'estaven matant. És a dir, el final va ser un, i aquest final va ser que van perdre la guerra, no la podíem guanyar. Avui dia s'està parlant de la independència de Catalunya, i la meva opinió és que els partits polítics s'han d'oblidar dels seus interessos particulars, i si s'obliden d'aquests interessos particulars, el que no poden fer és solucionar 80 anys de nazisme en qüestió de dies, principalment perquè no tenim la força. Catalunya no té la força ni econòmica, ni militar, ni diplomàtica, ni els interessos internacionals, tal vegada no els interessa que Catalunya sigui independent. No tothom, perquè durant la Guerra Civil també hi va haver brigades internacionals que van lluitar al costat de la República. Jo demanaria amb aquests partits polítics que es diuen independents que s'oblidin dels seus interessos particulars, facin un front comú per Catalunya i principalment la CUP, que deixi de fer el pallasso. Havíem no, els hi soc clar, perdoni, els hi soc clar,
perquè si volen ser independentistes, home, no vulguin solucionar en qüestió de 8 dies tot això que hem estat patint. Vostès no ho han patit. Vostès no saben el que és viure amb el franquisme. No ho saben, per sort. Jo els demanaria això. Senyors, si volen ser independents, si volen que els seus fills i els seus nets algun dia siguin lliures, deixeu-se dels romanços, home. I no ara, precisament aquí a Reus, que a casa tinc els que no he pensat de portar, han fet una llei on diuen que les bicicletes arribarem a la plaça del Mercadal i la plaça Prim. Fa 70 anys o 73 que tinc bicicleta, no tinc cap carnet i sempre hi he anat a la plaça Prim i al Mercadal. No necessito cap llei ni necessito perdre el temps. Dic, per favor, uneixi-se'n, oblidin-se dels interessos particulars i lluitin per Catalunya. Molt bé. Ara fem una... responem tots, no? Hi ha moltes aportacions, Front Comú, tema referèndum... Vinga, com... Ferran, va. Com vulgueu, eh? Començo jo perquè li contesto al company, perquè ja hem començat la discussió abans abrandada, però és que... Sí, ja fa temps que discutim, però clar, és que jo també vull que tu reflexionis una mica, perquè tu ara que m'estàs dient, diu, no li poses ni un nom, sí que li poso, jo t'he dit la Rull, perquè és una proposta, és el referèndum, però no deixa de ser una proposta, però com que a mi és com una Rull, és una declaració unilateral, va amb la línia, doncs per això, he fet el salt semàntic, però a veure, el que em fa gràcia és que sigueu vosaltres mateixos els que resulta que quan nosaltres vam estar posant referèndum, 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 ens matxacàveu, perquè ens dèieu que no, ens dèieu no, això ja està superat, és una pantalla passada, i ara us col·loqueu en el referèndum, per tant, i aquest és un error, i aquest és una mica... ha estat una mica un fallo del procés. El procés no es pot construir contra ningú. I vosaltres a vegades l'heu construït... No, el procés ha de sumar. Si el procés es construeix contra, el procés perd una part de força. Jo això t'ho volia dir perquè penso que és important. I molt ràpid, perquè ells també han de contestar. El que deia la companya, jo... totalment d'acord amb el que dius, jo penso que s'ha de liderar des de l'esquerra i s'ha de liderar des de l'esquerra perquè és la majoria social que així, però i les tres coses, per allà l'escorna el bou, estem treballant a tope, el Sergi ara no hi és, però bueno, està el Jordi, amb el Sergi Saladier, amb el Carles Prats de Més, amb ell, jo, amb la gent de Defenterra, justament la setmana passada vam tenir una reunió aquí al GPEC, aquí a la tarda, que inclús no només hem de fer enterre per la pedrera d'Escornalbou, sinó per totes les pedreres, tota l'extractiva que hi ha al Baix Camp, que saps que és on tenim autoritzades més pedreres de tot l'estat. I a més, això també és sobirania. Hosti, és que ens foten la terra i se l'emporten per l'exportació. I en el cas del Priorat, hi ha prevista una ampliació de la Ponderosa brutal, que és la porta d'entrada al Priorat. Si al Priorat estem apostant pel paisatge, per un territori, per ser patrimoni de la Mediterrània, hem d'impedir això. I aquí, ells com a part que pressionen amb el govern, hauran de fer molta feina perquè el Departament d'Empresa, que és qui autoritza pedreres, Convergència continua amb el xip aquest que això és bo, igual que també és bo el Barcelona World i també és bo la petroquímica, és molt bona, que jo no dic que sigui dolenta, però nosaltres estem a nivell de posar-li més controls de què cal controlar, per què? Perquè al final les externalitats ambientals de la indústria química les paguem tots els ciutadans i ciutadanes i hi ha qui diu que hi ha que ser més laxa i per això també contesto a aquest senyor que vostè diu, deixeu-vos i poseu-vos d'acord, sí, miri, ens podem posar d'acord en moltes coses, però clar, jo no... Jo, per molt del bé del país, jo no em puc posar d'acord amb un senyor que diu que no s'ha de multar les químiques si contaminen o amb un altre que diu que la nuclear és bona. Ho sento molt, però no m'hi puc posar d'acord perquè el model de país que defensen i el meu és diferent. Amb vosaltres sí. I em penso que ja he contestat a tothom. I jo, Front Comú sí, però... i no són interessos partidistes, miri, és que hi ha una cosa que és la ideologia i podem tots renunciar, i de fet el Parlament, escolti, renunciem cada dia, perquè si vostè se'n faria creus de veure les coses que arribem a pactar pel bé comú, perquè al final tenim el bé comú, però clar, hi ha coses que no.
que són difícils. A mi em sembla que jo no he vist que mos baralléssim en tots tres. Ell ha parlat de la República, nosaltres dos de la independència. Potser és que mirem massa la tele i no mirem massa la realitat. I allò que cal precisament és mirar les coses com passen. El 37, els 400 morts, no he vist cap jo de mort aquí dintre aquest procés, ni tan sols de discussions que portin, diguéssim, a enfrontaments que no es puguin solucionar, perquè seríem ben idiotes que féssim aquestes coses a l'alçada on estem. Precisament és tot el contrari, el que estem fent és intentar solucionar coses que evidentment són completament diferents. No ens posem d'acord sobre el model energètic tots aquells partits que es diuen independentistes, està clar. Doncs si no ens hem de posar d'acord sobre això, no posem el model energètic com a obligació per tal d'arribar a la independència. És que és així de clar. No ho diuen allò, repeteixo una altra vegada, primer la independència i després no sé què més. Doncs apliquem-ho per una vegada, perquè això només va servir fins al dia en què nosaltres, des de la CUP, que som uns pallassos, van dir que calia construir precisament sobiranies, formes diferents de gestió, perquè les que havia fins ara eren profundament antihumanes. I estaria bé que quan tinguéssim la independència, a banda de la independència, estiguéssim en un lloc on, per exemple, doncs, per anar a treballar no haguéssim de triar entre un contracte de 650 euros o un no contracte, com passa avui a la zona on estem, per exemple. Estaria bé, més que res perquè la major part de la població viu precisament del salari. No? Doncs estaria bé aquesta sèrie de coses. Nosaltres apostem per una sèrie de coses que sabem que altres independentistes no hi estaran d'acord i no les posem com a condició última precisament per arribar a la independència. No, és el nostre model, un model que proposem, que combatem i que defensem. Per tant, anem cap a la independència tots agafats de la mà, si volem, i tots contents i alegres, però tenim clar que allò que defensem, com a mínim des de la CUP, no té res a veure a nivell social el que defensa altra gent en un altre lloc. I si aquest altre gent en un altre lloc, que es pot dir Convergència Democràtica de Catalunya i altres noms, vol posar el seu model social pel davant precisament de la independència, que és el que fan en molts casos, evidentment que no arribarem a la independència. Però tinguem clar que el que haurem posat haurà sigut aquest model social al davant com a impediment. Un model social que pensem que és profundament inhumà. Per tant, intentem entre tots i totes mirar les coses de forma real i no creure'ns cada una dels torpedes que envien des de la televisió o des de la ràdio dient-nos lo pallassos que som. A mi m'agrada molt la paraula pallasso i em reivindico com a pallasso, perquè entre un militar i un pallasso tinguis clar que sempre tiraré un pallasso. Per tant, estaria bé, doncs això, riure, estar contents i tenir clar què és la realitat i què és l'explicació de la realitat, que moltes vegades no té res a veure amb allò que expliquem. Això que parleu de les esquerres, està clar que sí, però de la mateixa manera, la construcció de les esquerres va a partir de la pràctica, a partir directament de la pràctica. I aquesta construcció de l'esquerra a partir de la pràctica tampoc pot passar per noms. És a dir, si una esquerra es diu esquerra i accepta que, i parlem de territori perquè n'heu parlat també, que aquí un dels principals ocupadors de la nostra zona, que és PortAventura, es faci un contracte de 600 euros al mes, de forma legal, evidentment, no dic que no, i que aquest sigui un contracte que a la llarga pugui estendre's, evidentment que estarem en contra. I la lluita precisament contra aquestes coses a nivell de territori és allò que fa possible que després el territori existeixi. Què cal? Planificació econòmica del territori. La CUP, que som una colla de pallassos, ho intentem. Fa tres setmanes a la Canonja vam muntar una trobada de gent de la CUP oberta a tothom, com sempre que fem coses per intentar debatre i parlar-ne, que és amb una jornada que es deia la Baltasana, on parlàvem de quin model econòmic volíem per aquest territori. I l'any que ve la tornarem a fer. I hem de pensar i dir que és allò que volem dintre del munt de possibilitats que hi ha. Perquè si no, aquells que tenen clar que volen que sigui això, ens tornaran a portar un altre Barcelona World, un altre no sé què més, i no triarem mai res. I el que es tracta és de decidir.
decidir a nivell nacional, però també a nivell social, perquè si no decidim a nivell social, allò que tindrem és allò que hem tingut sempre. Però ara, passat pel sedàs del 2016, la ultraprecarització, la, això que tindrem aquí, o sigui, tres casinos amb unes rebaixes del 50%, bé, una cosa que si ho haguéssim explicat fa 10 anys, ens haguéssim dit, això el sud-est asiàtic deu passar. I ara se reclama aquí com a model econòmic. Decidir el model econòmic és la forma màxima de sobirania. La forma màxima de sobirania, perquè el model econòmic hi va unit el model territorial, el model de relacions laborals i per tant socials, el model ecològic, tot pràcticament. I ens estan decidint des de fora. Ja no estic parlant de Barcelona o d'un altre lloc. Ens estan decidint des de grans corporacions que el que fan és mirar el seu territori com un tauler d'escacs, i ara em moc aquí i aquí m'ho fan massa car i me'n vaig allà, i ara ho faig allà i aquí m'ho fan massa barat i m'ho fan no sé més. Per tant, que el procés serveixi també per això, però que serveixi a partir de la reapropiació del dret a decidir. Ser ràpid i espero no deixar-me res de les diferents intervencions, aniré així en fila, i m'ha deixat aquí la xuleta l'Hortència. Del tema del Rui, faig un parèntesi molt ràpid. El 9 de novembre ens vam quedar els d'Esquerra sols defensant fer un referèndum unilateral. Ens vam quedar sols. Tot i així, va ser realment molt bé, va anar molt bé, ha estat l'acció de desobediència més gran que hem fet a la història d'aquest país. Però ens vam quedar sols. Per tant, si ho hem de fer ara, ens hi sumarem, si realment tothom s'hi suma i veiem que és la solució. Però ja ho vam intentar, i en aquell moment ens vam quedar sols. Si ara l'escenari és millor, tothom s'hi suma, fantàstic i benvingut sigui. Pels diferents temes que comentava, el tema de Pedrers, ja ho ha comentat l'Hortència, som diferents gent que estem treballant tot aquest tema, això amb el tema de la petroquímica, per exemple, avui al dematí estem parlant amb el Carles Prats, o sigui, el Carles Prats és de Demòcrates, però o sigui, per dir-ho manera, econòmicament podríem dir que és liberal, o sigui que si una mica de diversitat, però és una persona d'uns principis molt íntegres, o sigui que abans anem a reunions perquè anem de Barcet, o sigui, amb l'Hortència fem de nòvios allà al Parlament perquè ens entenem molt bé, i amb el Carles Prats fem de Dupont i Dupont, i va ser, perquè sempre anem a fer moltes coses d'aquestes perquè ell s'ho creu, ell s'ho creu. O sigui, ell dirà, el dret de les empreses a fer negoci, però a fer-ho bé i seguint uns principis ètics. I si no, al carrer. Doncs abans anem amb reunions amb el govern, perquè anem a negociar i anem apretant i anem aixecant, que és el paper que ens toca a nosaltres, i llavors què passa? Que va ser amb jo el poli bo i el poli dolent. I dius, coi, però digues que tu, tranquil, tranquil, que... Doncs, i llavors aquí lligo una mica amb el que comentaven allà més avall, que què podem aportar aquí nosaltres? Podem aportar moltíssimes coses, no cal entrar, però dues coses. Una, que el retrat de la demarcació de Tarragona realment és el retrat electoral o sociodemogràfic del que és Catalunya. I a partir d'aquesta realitat i del repte d'aquesta segona àrea metropolitana més gran de Catalunya, doncs com treballar per poder guanyar aquesta república que volem fer entre tots. Però també, allà faig un altre parèntesi, el fet aquest que, per exemple, per primera vegada aquí al camp tenim un munt de diputats que el tema del medi ambient i del territori s'ho creuen. Vull dir que ara no ho sentit, però ella diu, ja no estic sola. Clar, però és que estem al Sergi Saladier, i està ella, i el Carles Prats, i el servidor, fins i tot podríem dir el Francisco Domínguez de Ciutadans. O sigui, que sempre aquests temes semblaven d'una cosa més enllà, i aquí era, escolta, mentre es porti llocs de treball tot benvingut sigui, doncs no, les coses s'han de començar a canviar i redissenyar nous escenaris. I llavors, per acabar de tancar, jo diria que al final tots són pallassos, perquè primer és un ofici molt digne, molt noble, i val més això que una altra cosa, i més això és un procés que l'hem de guanyar perquè tenim tota la raó, però a més l'hem de guanyar un somriure d'orella a orella. Però sí que amb això té tota la raó, ja vam perdre una república per desavinences l'any 36, jo no vull que es torni a perdre una altra república ara el 2016 o el 2017. Per tant, que tots plegats mostrem generositat per totes bandes, per buscar els punts en comú, per buscar les complicitats i per fer-ho possible, perquè d'oportunitats no sempre tornen a passar. Per tant, aprofitem-ho, fem-ho ara, fem-ho bé i fem-ho quan toqui per tots plegats. Perdona, que amb la companya d'Esquerra, que ens ho coneixem, que no té contestat, però em semblava molt... No, però és que m'ha semblat superimportant i superinteressant el que deies, que, i és veritat, quan hem començat, com que el tema del sud ha sigut una mica el context o l'escenari en el que posàvem la discussió, només hem parlat de la part negativa, i jo també estic totalment d'acord amb tu que des del sud, des d'aquí, des del territori,
sí que hem aportat i podem aportar coses molt interessants. I mira, i penso, per exemple, en moviments que han fet canviar polítiques i estan fet canviar governs. Jo ja en aquella època vivia a Terres de l'Ebre, però jo penso, per exemple, en el que representa la PDE, el que va representar a nivell territorial de lluita d'un territori i que va ser el començament, el principi del fin, perquè va ser amb els moviments contra el pla hidrològic del 2003 que al final cau el govern de Convergència després de 20 i pico d'anys. O amb altres experiències que hi ha hagut aquí baix i que penso que són importants. Per tant, jo crec que sí que hem de, però per fer això necessitem empoderar-nos, necessitem empoderar-nos i necessitem que els polítics, els que ara hi haurà al Congrés, els senadors, els que estem al Parlament, hi hagin lideratges, hi hagin lideratges, i fins ara no ha estat així. Fins ara la imatge ha sigut la bronca a Reus-Tarragona, que ens ha ocasionat moltes, no? I el lideratge que hi havia, no sé, puc pensar en el Gomis, que hi havia de Montblanc, bueno, doncs ja sabem quin tipus de lideratge era. Com que és de Montblanc, pots parlar malament. No, però us vull dir que això també, i aquí també hem de fer tots una mica de mea culpa, no? Per exemple, el de l'àrea metropolitana, que és una necessitat, perquè de facto ho som, som una àrea metropolitana, som la segona àrea metropolitana de Catalunya en habitants, però també en tema econòmic. I en canvi no aconseguim articular-nos a nivell de transport públic, a nivell, ara amb el de la qualitat de l'aire, amb la plataforma de Celnet estem treballant perquè realment sigui, però fixa't, no tenim serveis com té l'àrea metropolitana de Barcelona, no tenim aquest ens que ens articularia i faria que les ciutats s'assumessin juntes a demanar coses i a construir coses, doncs no som capaços i continuem igual, no? Bueno, ara suposo que això cada vegada cau més de madur perquè la URB sembla que també està entrant amb el tema aquest, li costa, però amb el tema de l'àrea metropolitana sembla, o almenys l'anterior rector com a mínim ho tenia clar, no? Però bueno, necessitarem fer-ho. Si som independents més tard o més d'hora, aquí necessitarem fer-ho això, perquè ens cal per construir aquest territori i per decidir el que deia ell i per tenir eines de planificació supramunicipal que estiguin per sobre, per saber què fem amb les infraestructures, m'entens? I això ens determina també econòmicament i ens determina molt el futur d'aquest territori. Per tant, no sé, creia que era important dir que tenia raó. Has fet servir aquí un bonus track perquè de fet són les 9, i són gairebé les 9 i sentint-ho molt haurem de tancar el debat d'avui, que a mi se m'ha fet molt curt i suposo que a tots també, perquè crec que han quedat moltes coses, no? Però bé, potser podem continuar-lo a fora, a la fresca, si és, bueno, a la fresca no ho sé, però o a la xafogó. Només donar-vos moltes gràcies per haver vingut des de Crític. Som conscients que ens toca picar encara molta pedra per seguir fent avançar el projecte, per fer-lo més conegut arreu del país. Ens agrada pensar que aquests actes que anem fent, doncs, en la mesura del possible, ajuden a que Crític es vagi extenent. I res, doncs, convidar-vos només als que sou subscriptors, lectors, moltes gràcies pel suport i la difusió. Els que encara no ho sou, us convido a llegir Crític i començar a impregnar-vos de la nostra feina, i si us agrada, doncs, com ha dit la companya, doncs, subscriure-us. Dir-vos també que si voleu un tastet de Crític, també tenim algunes revistes que hem portat, per si que les veiem a 5 euros, si no m'equivoco, pels qui les vulgueu, i així ens descobriu també una mica en format paper. I res, moltes gràcies als tres, val? I espero que seguim tots aquests debats tan intensos, no? A mi em sembla que ara vindran les vacances i hi haurà una mica de distensió, però al setembre ens tornarem a donar grans alegries, no? Entre uns i altres, no? Vull dir, segur que tindrem moltes coses que explicar i comentar. Vinga, merci, gràcies. Dificultats, no?